d'anar introduint el control... 20 punts són els que estaven planificats en l'ordre del dia del ple municipal del mes de setembre. Dintre d'aquests punts hi havia menys mocions de les que s'esperaven. Algunes d'elles es van retirar o es van ajuntar amb altres. Entre els diferents punts i mocions, els més destacats van ser l'aprovació del projecte executiu i ambiental per la construcció d'un pavelló doble esportiu. En aquest punt es va esmentar els diners que s'utilitzarien per la seva construcció. Ajuntant esforços amb la Generalitat, poder tenir una instal·lació que fora d'horari escolar donés servei també a les entitats d'aquí Cardedeu. En total es necessitaria per construir aquest nou pavelló 1.999.000 €. La Generalitat ha concedit 1.300.000 i per arribar-hi al total l'Ajuntament de Cardedeu ha demanat un crèdit que ha estat concedit. Nosaltres no tenim clar si en aquest moment podem assumir aquesta situació. Llavors jo volia preguntar-te quasi com teniu previst de fer front a aquest dèficit. Vull dir, si, clar, perquè els diners són els que són, o baixes altres despeses, en tot cas quines despeses baixarien per cobrir això, o s'han d'incrementar doncs, els ingressos via impostos. Un altre punt destacat va ser la moció que va presentar el grup municipal del PP amb l'adhesió de la Gent pel Canvi sobre la creació d'una comissió de crisi. Aquest punt no va acabar sent aprovat amb 12 vots en contra. I finalment Esquerra Republicana per Catalunya Iniciativa Verds va portar conjuntament al ple una moció que demanava el suport de la Constitució de l'Associació de Municipis per la Independència. Un dels temes que va sorgir va ser les contradiccions amb la zona vermella en alguns articles entre les ordenances general municipal de circulació de vehicles i l'ordenança d'utilització de la via pública per vianants i vehicles. Hem posat articles posats al dia, horaris posats al dia. Unes contradiccions que van fer que reclamés una actualització, creant una sola ordenança en el futur. Es va preguntar per l'actualització i la creació de nous aparcaments i finalment va ser aprovada amb 15 vots a favor i 2 abstencions. Vots a favor de la proposta? 15 vots a favor, abstencions? El ple va transcórrer en plena normalitat, encara que va destacar l'entrada dels indignats de Cardedeu a la sala de les columnes, una aparició que va fer que la sala s'omplís i molts haguessin d'estar de peu ja que no hi havia suficients cadires. Després de 4 hores, el ple va acabar, com sempre, amb el torn de pregs i preguntes on els indignats van llegir un petit manifest i on va quedar moltes preguntes per respondre. Per nosaltres és un tema estratègic la construcció d'aquest pavelló en el moment que es pugui, per tant, els indignats van arribar a la meitat del ple per ser presents a la moció que presentaven. Una moció que va poder arribar a formar part de l'ordre del dia gràcies a Iniciativa, Gent pel Canvi, Esquerra Republicana per Catalunya i la CUP. Els grups municipals sota signants, recollint l'argumentació dels indignats de Cardedeu, proposen al ple l'aprovació dels següents acords. Declarar Cardedeu municipi lliure de retallades socials que progressivament... Tots els indignats esperaven amb nervis la resolució de la moció presentada. Finalment, el resultat va ser satisfactori, ja que va ser aprovada amb 9 vots a favor, 6 abstencions i 2 vots en contra. Tots els ciutadans assistents van saltar d'alegria i en la sala de les columnes només s'escoltaven aplaudiments. 2 vots en contra. Per tant, queda aprovada en assolir la majoria necessària. Un cop es va saber el resultat, la gent no va marxar. Els indignats es van esperar fins al torn de pregs i preguntes. En aquest torn, una noia que representava el moviment va llegir un escrit. Hem proposat als grups municipals la moció contra les retallades en sanitat i educació i venim avui a aquest ple com a persones indignades amb una realitat que criminalitza el poble i li fa pagar el preu d'una crisi generada pels especuladors, els bancs, els mercats i una sèrie d'actors econòmics que escenifiquen la supremacia de la cobdícia humana per sobre de qualsevol valor humà i democràtic que nosaltres proclamem i que haurien de defensar i fer seus els governs que ara, tristament, actuen al dictat de tots aquests poders. Degut a la durada del ple, aquest va acabar un cop va finalitzar la intervenció dels indignats.